em sembla important que aquest document, el document final del sínode de la sinodalitat, si no l'hem pogut encara llegir, doncs que mirem de llegir-lo, perquè és el que allí l'Església ens demana que tinguem com a idea. Concretament, tindrem doncs els números 79 al 108, és on pròpiament una de les coses que sortirà, que és el que avui mirarem de reflexionar i tenir una miqueta en compte, del discerniment comunitari o eclesial, el mateix, comunitari, eclesial d'Església. Primer que tot, aquest text està agafat a Joan 21, del 5 al 6. Recordem que Jesús apareix i llavors els convida a tirar la xarxa, Ells són dòcils i obeeixen, important això, dòcils, la docilitat i l'obediència, i això porta com a fruit que la pesca és abundosa, és abundant. Per tant, per això se'ns proposa, és a dir, com un exemple, diríem, molt concret de discerniment comunitari. Estaven reunits, a l'escolta, Jesús els convida a fer una cosa, ells la fan, i això dona resultat. La crida de Jesús, aquí està. Ho hem dit, el resultat, l'abundància, neix de què? Una primera clau important. L'abundància, moltes vegades en les nostres parròquies, una mica veiem que és el contrari, no tenim abundància, sinó penúria, menys i menys i menys. Moltes vegades aquesta és l'experiència, ja és una primera clau. D'on neix l'obediència, l'abundància? De l'obediència, de la docilitat, a mi m'agrada molt la paraula de ser dòcils a l'Esperit Sant, i del treball conjunt, important també aquestes dues claus. Per tant, aquí tindríem l'objectiu primer, l'objectiu de tota comunitat, de tota parròquia, de tota diòcesi, de tot arxiprestat, de tot moviment, de tot grup, per petit que sigui. Passar d'una gestió individual, que és el que la societat avui ens marca, cadascú se busca la vida, amb un individualisme atroç que va portant a emmalaltir com a societat. Avui mateix me parlaven dues companyes, dues germanes de la Pastoral de la Salut que van anar a visitar un senyor feligrès de la parròquia que fa 5 mesos que està ingressat i se'ls va posar a plorar dient en 5 mesos els meus fills no m'han vingut a visitar. Van venir a portar-me roba, ni me la van pujar, la van deixar a la porteria, ni van pujar a veure's. El seu fill, els seus fills, paris, veieu. Bé, això és una societat que va emmalaltint on l'individualisme... Ara, això sí, de seguit no van parar fins que ja en vida els donés ja tots els seus béns. Així és, així. L'han despullat de tot i llavors ara allà està. Per tant, gestió individual, portat a l'extrem d'una societat malaltissa i que fa emmalaltir a molta gent, no? I passar d'una gestió individual a una conversió dels processos comunitaris. Tot això és l'aire en el qual respirem. Per tant, a les nostres comunitats també això ens va influint. No hem de pensar que això nosaltres som molt comunitaris, no. Nosaltres també tenim la meva missa, el meu lloc del meu banc, la meva... i l'altre, el comunitari, veiem una mica el que costa la implicació, la participació en les nostres comunitats. Què és el discerniment comunitari? Important sentar les bases, perquè si no cadascú, si no diem què entenem i posem un comú denominador, cadascú pot una mica entendre de diferents maneres i llavors no entendre's. Per tant, què és i què no és? Què és? Primer que tot, el que no és important definir les coses per el que no són també, perquè algunes vegades hi ha confusió. Què no és? No és una simple tècnica de funcionament. Mira, això està de moda, llavors ara, i pum, i ja està. Una mena de màrqueting comercial i així tindrem més èxit. Doncs no és això una tècnica de funcionament ni un
Ni un, no, ara no recordo que he estat una mica talladet, ni una suma, gràcies, ni una suma d'opinions personals, que algunes vegades és això. Algunes vegades pot passar-nos que en les nostres reunions de consells parroquials sigui això. Jo opino això, jo opino l'altre, i és una mena, algunes vegades, d'orgue de grills, perquè cadascú se quede amb la seva idea i ja està. Per tant, discerniment comunitari no és tu dius A, l'altre diu C, l'altre diu Z, i al final és una sopa de lletres, una barreja i un cúmul i ja està. No. Per tant, què és? Què és? Doncs és la recerca, la búsqueda, la recerca comuna, la búsqueda común de, això és molt important, què diu l'Esperit Sant a les esglésies? I això doncs, és cita l'Evangeli. Aquesta és la voluntat. Treballar per clar. Després ja direm, i com fer-ho això? Això no es fa sense metodologia, se necessita un mètode, perquè si no cadascú pot pensar que jo tinc l'Esperit Sant, o el mossèn té l'Esperit Sant. No. L'Esperit Sant no el té exclusivament ningú. Per tant, fins i tot també el Sant Pare demana, com després veurem una paraula clau del Concili Vaticà II, el Lumen Gentium 12, després ho direm, el sensus fidei, després sortirà. Per tant, perquè creiem l'Església en el sensus fidei, en el sentit de la fe, que té tot batejat i com a poble, per això llavors és la recerca comuna, per això interessa la veu de tothom, i s'ha de poder afavorir el màxim possible de les persones. Ja veurem amb aquell esquema que el sínode ens està donant molt important de tots, alguns i un, que és l'esquema de com decidir, com aprendre a decidir. Tots, alguns i un. Després, si tenim temps, ja ho diré. I si no tenim temps, doncs ho veniu a preguntar i així veurem que esteu molt interessats en saber això. Endavant. La clau de tot aquest esperit que s'aprèn, perquè no venim d'aquí, i no estem en una societat que això es promogui. Ràpidament, les reunions que tenim d'escales, de comunitats de veïns, com són, quina experiència hi ha, d'escoltar-se realment, o després en d'altres realitats, allà on estem, ens escoltem realment. Per això llavors la clau en aquest món tan individualista, repeteixo, que ens emmalalteix, quina és la clau per un canvi? I aquí els cristians hi podem aportar molt, tant de bo s'acompleixi el que el Sant Pare, Papa Francesc, venerat, ens deia, tant de bo que l'Església sigui més sinodal, perquè sento serà una llum, un far per a la societat que no és sinodal, ni molt menys. Campi qui pugui, i el més poderós, ja veieu, amb els trams i companyia, el que estan posant amb molta força, que el més poderós és el que s'imposa la seva. Per tant, llavors, l'escolta activa, què és? L'escolta activa en un clima de confiança. Si no hi ha confiança, quan se parla dels treballs en equip, diuen els experts, Lencioni és un d'ells, Cristià, a més, és un dels gurús del treball en equip, diu que si en un equip, en un grup, no hi ha confiança, no funciona. És la base, és com el fonament d'un treball en equip, d'una comunitat. Si no hi ha confiança mútua, és el primer, ell ho posa. Sense això no hi ha treball d'equip, no hi ha grup. Per tant, escolta activa, en un clima de confiança, transparència, per tant, autenticitat, veritat, dir, i rendició de comptes, molt important també, avui no hi entrarem, però també això és fonamental, és una de les claus. En el seminari vaig fer propaganda, perquè ara ja l'hem acabat, ja no l'he pogut, però hi ha els enllaços de totes les xerrades. N'hi ha una que precisament parlàvem d'això, de la transparència i la rendició de comptes, i això ho necessitem moltíssim en l'Església i en el món. No amagar, no tenim res a amagar. El qui té coses a amagar és el qui no és transparent, com en la vida, veritat? Fonaments del discerniment. Fonaments. Sobre què es fonamenta aquesta actitud del discerniment? Sin esto no hay discernimiento. Per tant, l'actitud del discerniment comunitari,
que hauríem d'anar aprenent a practicar en les nostres comunitats, grups i a les nostres famílies també, té aquests fonaments. La pregària, per això hem començat amb una estona suficientment important, veritat? La pregària, per tant, ja a partir d'aquí, com comencen les nostres reunions? Quin lloc té la pregària en les nostres reunions, en les nostres trobades, les que siguin? D'una hora i mitja, quant temps dedicat a la pregària? Doncs ja veiem que el fonament està més o més sòlid. Pregària, diàleg, escoltar-nos mútuament i consell per a la missió. Tot això, el discerniment comunitari, no és solament per quedar-se amb una mena de reflexió interna del grup i que bé que ens trobem, el grup de el que sigui, que bé. No, és per la missió, és per a la missió. I això és molt important. Nosaltres, els cristians, tenim en el nostre ADN, en el nostre sentit, que vam néixer per la missió. Mateu 28. Aneu, jo us envio, a què us envio? A què ens envia el Senyor? Com me fallen aquí, a fer deixebles. Aquesta és la missió, és la nostra missió, no hi podem renunciar amb això. Segurament una de les crisis o una de les raons que expliquen la crisi de les nostres parròquies és perquè moltes vegades hem perdut de vista això. Quina és la nostra raó de ser? Això és la missió. Quina és la raó de ser? Però també personalment, per què vivim? Per què vius? Quina és la raó? La teva raó de ser, el que t'aixeca cada matí. Tinguis 80 anys i amb artrosi o el que sigui, quina és la raó per la qual vius? És la missió. Saber la missió personal és fonamental, germans i germanes. I com a grup, com a parròquia, saber cap a on anem, doncs hem d'anar cap aquí, cap a la missió, a portar Jesús als altres. Aquesta és la missió, fer deixebles de Jesús. I tot el que farem, el que sigui, serà per què? Per portar-los a Jesús. Si nosaltres aquest any, amb un equip de 8 catequistes, ens hem llançat a una cosa molt fàcil, que és facilíssima avui, com és acompanyar els adolescents de 11 a 17 anys, una edat entranyable en la qual tot està molt tranquil i no tenen problemes i tot va bé i per això estan tan presents en les nostres parròquies i tot això, és tot tan fàcil amb ells. Però quina és la missió? Quin és l'objectiu? Què és el que ens sosté, el que ens aixeca? Portar-los a Jesús. Aquesta és la nostra alegria, aquesta és la nostra il·lusió, aquesta és la nostra passió. I quan això ens centrem allí, l'Esperit Sant bufa. Perquè allò hi ha joves que s'emporten a d'altres joves, com han de ser. Adolescents que criden, després vindran, no vindran, però aquí està. Per tant, llavors, molt important això. Tot això és per a la missió. Discernim i aprenem a discernir. Per què? Perquè volem ser deixebles de Jesús i portar a d'altres persones a Jesús, que és la passió de la nostra vida. I si no ho aconseguim, això ens ha de fer mal en el cor. I ens ha de portar no a donar-nos cops de pit, sinó a dir-nos què no estem fent, què hem de fer. Per què? Perquè Jesús sigui conegut pels nostres fills, pels nostres nets, pels nostres amics. Un altre punt que també ens diu el document final i fa al·lusió a Lumen Gentium, la llum de les gent de les nacions, que és un dels documents importantíssims del Concili Vaticà II, si no l'hem llegit hauríem de llegir-lo, ens parla també del sensus fidei, el sentit de la fe. I què és? Què és? Doncs aquí està. Ell mateix ho diu, Lumen Gentium, ho diu ell mateix. És l'olfato, el sentit instintiu del poble de Déu. El poble de Déu, que és una altra de les categories fonamentals que va portar el Concili Vaticà II. Fins a llavors no es tenia aquesta comprensió. Dona i diu, per tant, l'Esperit Sant, considerar el poble de Déu. Els cristians i cristianes no són un grup de gent allí, no, són poble de Déu. A Àfrica també parlen de la família de Déu, que bonic, perquè a Àfrica també el concepte de la família és molt important, no? Per tant, què és el sensus fidei? Doncs és l'olfacte instintiu del poble de Déu guiat pels pastors. Clar que sí.
guiat pels pastors, els preveres, els diaques, els bisbes, clar que sí, cadascú té la seva funció, la seva responsabilitat, no hi entro tampoc, però la sinodalitat, el document, parla d'un altre concepte preciós que l'hem de desenvolupar, no ha calat encara, i és una gran font de riquesa. Corresponsabilitat, però diferenciada. A nosaltres ens van imposar les mans, i ho va fer els apòstols, i el successor dels apòstols són els bisbes, i això ens dona un carisma, que ens fa millors no, però ens dona un carisma distint. I per tant aquest carisma no està pel servei de que bo que sóc jo, no, està per posar-lo al servei. Per tant, aquesta és aquesta corresponsabilitat diferenciada. Per això, en el discerniment comunitari, la darrera paraula sí que la té el prevere, sí que la té el bisbe, sí que la té el sant pare. Però després de tot un procés de tots, alguns i un. Això sí, i això no ens ho podem carregar. Això és un principi, no és democràcia. El discerniment comunitari no és democràcia. Aquí tots igual i és tothom compta el mateix vot. No. En discerniment comunitari no es voten d'entrada les coses, sinó es treballa a buscar el consens, que és molt més enllà, molt més profund. L'escolta és la clau. El discerniment és més ric com més veus s'escolten, especialment la paraula de Déu i el crit dels pobres. Per tant, la varietat. Els 6 passos del discerniment eclesial. 6 passos, d'acord? Que aquest no cal inventar-se'ls. És el que el document ens ha donat. Els 6 passos, doncs aquí ho tenim. Important, no podem saltar-nos un o l'altre, no, tots són importants. Primer, ha de tenir un objectiu clar. La pregunta és, què hem de discernir concretament? Per tant, doncs, tothom que participi en aquell discerniment ha de tenir clar què és el que hem de discernir, concretament. 2, hem de tenir ben fonamentat. Haurà d'incloure aquest procés doncs la pregària suficient, no de llegir una pregària i ja està, no una pregària de 5 minuts i ja està, no, se li ha de donar més temps, d'acord? De tal manera que això ens prepari. La paraula de Déu, il·luminats per la paraula de Déu, nosaltres no som cristians protestants en els quals la sola paraula de Déu, no, nosaltres, la paraula de Déu, però també la tradició de l'Església, el magisteri de l'Església. Això ens diferencia dels germans protestants, amb tot el carinyo. Per tant, la tradició de l'Església i una informació de qualitat. Hem de tenir també una informació. Si volem discernir, per exemple, doncs, què volem fer la nostra Església per arribar als joves, perquè, clar, com en tenim molts de joves a les nostres parròquies, no cal preocupar-se això, no cal preguntar-s'ho. Imaginem que això, una parròquia, vol discernir això. Què hem de fer per arribar als joves? Doncs una de les coses també és preguntar-nos com estan els joves avui, què els hi passa, què hi ha, i això potser hi haurà informe de joventut que ens ajudarà. Doncs clar que sí, pel discerniment també és necessari això. Després, tercer moment, llibertat interior. I això és molt difícil, Això és fàcil dir. Per això necessita la pregària, perquè estovi el nostre ego. Perquè si no, què passa? Els egos, què passa en reunions de consells parroquials alguna vegada? Doncs si et descuides, jo vull estirar la manta cap aquí. Que m'han tret una missa, que me l'han posat, que l'economia no sé què, que no... Per tant, deixar de banda els egos, els prejudicis i les ideologies. Això ens maten, germans, les ideologies polítiques. Com jo soc d'esquerres, com jo soc de dretes, com jo... Escolta vulnerable, que bonica aquella expressió. Escolta vulnerable, escolta activa. Què vol dir? Que l'altre, el que diu l'altre, me toca. Me faig vulnerable. Si jo soc de ferro, de pedra, no em tocarà. Bé, ja està. Deixar-se afectar per la paraula de l'altre. La recerca de consens, la búsqueda de consenso. Evitar la tentació de votar per majories. Aquesta és una tentació. Bueno, ja estem això, la majoria i ja està. I un vot i ja està, no? Buscar la unitat. Però clar, buscar la unitat no es pot pressuposar si no es treballa tot això. Per què? Perquè no estan preparats.
Per això, una reunió d'un consell parroquial que vingui i ja està una pregària de 4 minuts i a l'hora del dia un pam, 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 pam i cadascú comença a abocar, doncs orgue de guills. Per què? Perquè no ens hem saltat l'escalfament, la preparació de tot l'altre. Cadascú va amb la seva ideologia, com li ha anat el dia i tot. Clar, llavors, reunions en la qual la confiança no hi és, i hem dit que la confiança és el pilar perquè un equip funcioni. I un consell parroquial és un equip i té unes dinàmiques d'equip. Si en el consell parroquial no se logra la confiança, ja pots fer reunions, que es dirà sí, però després serà no. Se prendran decisions, però si ho vam decidir, sí, però com no hi havia la confiança mútua, pensava que això anava per l'altre, o no hi havia implicació. Per tant, importantíssim, buscar la unitat, per això no s'improvisa, no es pot negligir això. I després, al final, molt important, la formulació de què? Una comunicació clara del consens assolit, si s'ha assolit, i verificació de si tots s'hi senten representats. Al final, després d'aquell procés, clar, tot això en menys de 2 hores i mitja no es fa, Per tant, per això no. Després jo diré, i de què hem de discernir? De quin color ha d'anar la pintura a les parets? No, home, no. No, són coses més de fons, que després jo se'n plantejaré algunes. Doncs, bueno, aquesta és una definició, una confirmació, una afirmació en la presa de decisions en una església sinodal, com se toman les decisions en una església que és cada vez más sinodal. No és que no ho siguem en absolut, però allí on cadascú està, a la nostra parròquia, dius, home, doncs hi ha algunes coses que ja és sinodal. Doncs endavant, dona gràcies al Senyor, però més endavant, puja més, d'acord, des d'on està, no? Doncs la participació ampla, la via més eficaç per a la sinodalitat. L'autoritat pastoral, si és el rector de la parròquia, si és el bisbe d'una diòcesi, si és el papa, no és una voluntat arbitrària. Mira, a mi me va molt la catequesi i a partir d'ara tot el que ha fet aquesta comunitat ja no existeix. A partir d'ara, catequesi per un tubo. Substituïu catequesi pel que sí. L'autoritat pastoral, si fa així, doncs és una voluntat arbitrària. Li agrada això? No. Té el deure d'escoltar abans de decidir en virtut del seu càrrec. D'escoltar. Però clar, això no s'improvisa. Perquè clar, si un rector, una rectora, perquè poden haver rectores de parròquies, i n'hi ha, d'acord? O responsables, doncs no té una experiència positiva d'escoltar, doncs és molt difícil que escolti a d'altres. Seguim. I els deures dels participants, què és el que convé? Necessita la sinceritat, la confidencialitat, el respecte a la decisió final. Fruit d'aquell discerniment s'ha arribat a una decisió final? Potser no era la teva, la d'entrada, però és la de tots. Per tant, si realment ets dòcil a l'Esperit Sant, tu t'has d'obrir, encara que no era la teva posició, la que ha guanyat, la que ha sortit. Veieu? Això demana una docilitat espiritual. Transparència, rendició de comptes. És un deure antic. A Sant Pere, la comunitat li qüestiona, li diu, per què has anat a menjar amb uns pagans? I ell, aquí és la pregunta, i ell respon, ell ha de rendir comptes, ha d'explicar-se per què ha fet allò, que segons la tradició jueva, menjar amb un pagà, amb els pagans, era contaminar-se. Per tant, el qüestionen, la comunitat seva. I ell què fa? Rend comptes. Per tant, aquest passatge és un dels grans passatges que es diu també per què hem de rendir comptes. Ell és l'autoritat, Pere, primer papa, i ha d'explicar-se. Per què? Perquè la comunitat l'interpel·la. Doncs la manca de transparència alimenta el clericalisme. Clericalisme, jo ho sé tot, jo ho faig tot i no conto. Però la manca de transparència alimenta això. 5 compromisos necessaris. Ja anem una mica concloent. Consells d'economia efectius. On no hi hagi consells, la persona que porti l'economia, que sigui efectiu, realment que vagin, funcionen. Poble de Déu implicat en la planificació,
poble de Déu planificat en la planificació de la parròquia, cap a on va, les grans decisions, informes de pastoral, comptes econòmics anuals públics, en la nostra web si ho tenim, en els tablons d'anunci. Veieu, tot això són signes que la nostra parròquia, la nostra comunitat és sinodal. Doncs per què? Perquè és transparent també. Doncs no, mira, la nostra no sabem en què es gastem els diners. Doncs malament, li falta, no passa res, però hem de... El camí està clar. Informes de pastoral i de softguarding de la protecció dels menors, això és important també. Tot això és del sínode que ens demana, per tant, acabar l'any i fer un informe pastoral. Què ha fet la nostra parròquia? Què ha fet el grup de Càritas? Què ha fet la catequesi? Què ha fet a tota la comunitat? Fer un informe. Veieu? No ho fem això. Doncs, home, què ens ho impedeix de fer-ho? I després, avaluació periòdica de tots els serveis i càrrecs. També, el mossèn com a rector, els diferents responsables de la parròquia. Què donen? Quina raó? Què ha sortit bé? Què no ha sortit bé? Veieu tot això? Diríem, no, cadascú des d'on estigui, quins passos podem fer per implementar, per avançar progressivament, però almenys que sapiguem el camí. Conclusió. L'Esperit Sant i nosaltres hem cregut. Per això hem llegit el text, que és paradigmàtic, d'exemple d'una comunitat cristiana que fa discerniment. Al final, quina és la conclusió? És que segueixen tots els passos. Al final, defineixen la conclusió, la comuniquen, i quin és el resultat? Per tant, és el segell de l'Esperit Sant. Que quan llegeixen això, els afectats, els que se sentien exclosos, els que van demanar això no està bé, que ens excloïeu de la comunitat, què diuen? Quan escolten el resultat, el fruit del discerniment, diuen que escoltar aquella carta els va omplir de què? D'alegria. Per tant, si sentien reflectits, allò anava per ells. Aquest ha de poder ser el resultat. La sinodalitat no és burocràcia, sinó l'art, un art de caminar junts sota la guia de l'Esperit Sant. No solament caminar junts, sí, caminar junts, però si no ens guia l'Esperit Sant ens podem posar per un precipici. No, amb l'Esperit Sant. I llavors amb l'Esperit Sant junts doncs es portarà el que ell vol. I aquesta és la darrera, que ho miraré aquí. Aquesta seria una proposta concreta, una proposta concreta que podria ser, doncs, un exemple pràctic. Diu, home, doncs mira, ens ha agafat ganes. Doncs mira, agafarem un dissabte, un dia, agafarem 2 hores i mitja, menys no da, Menys no da. Doncs seria aquesta. Ho llegeixo ràpidament. Proposta. Assemblea parroquial per discernir què fer per arribar a les persones que no venen a la nostra comunitat? Que això seria la dimensió evangelitzadora que tota parròquia ha de tenir. Això pensem, Consell parroquial i d'altres persones als quals se les convida a fer aquesta assemblea. Per fer què? Discerniment comunitari. Per discernir què? Perquè la gent no ve a les nostres parròquies. Aquests són temes fonamentals que s'han de discernir. Perquè ens hi va, no menudícies. Penso, Objectiu, discernir què hauríem de fer a la parròquia per sortir en fora per evangelitzar. No per quedar-nos, no, que vinguin. Ho tenim tot, que vinguin. Si no venen, no venen. Que no ho tenim clar, que no venen. Doncs què hem de discernir? Què hem de fer per sortir en fora? Salgan fora. El papa francès, constantment, en pau descansi, no? Això és l'objectiu a discernir. Què fer? Què farem per sortir en fora? L'autoritat competent, què decidirà? Serà el rector després d'escoltar el parer del Consell Parroquial. Tornem al mateix. El rector no és un més. És després d'haver escoltat, ell és el qui, havent escoltat a tothom, dirà, doncs sí, vinga, ho portarà a pregària, etc. Participants, el rector, per suposat, mossens, que hi són varis, Consell parroquial, grups i serveis parroquials, fidels que venen a missa i alguna persona convidada del barri. Com per exemple aquella noia musulmana, podria ser, de l'associació de veïns, del barri, també, clar que sí. Ens interessa molt els que no estan dins de la parròquia a que ens diguin
què fer per arribar als que no estan a la parròquia, veiem. Després, equip conductor, responsables del procés, facilitador secretari, s'hauria de tenir també una carpeta, tot això no m'ho invento jo, he posat l'exemple, però és bé, una miqueta d'aquí, no? Carpeta informativa amb textos de la paraula de Déu, textos doctrinals, documents teològics, pastorals, sociològics, per informar-nos, per situar-nos bé, no? No anem a discernir cadascú solament del que pensa i ja està, no, haver-nos format i informat. Preparació personal prèvia a casa, lectura dels textos bíblics i de la síntesi prèviament preparada. Veieu? No és jo vinc a una reunió sense preparar-me, no, em preparo. Possible horari d'aquesta assemblea? Doncs acollida, pregària, paraula de Déu, ressonàncies, i allí hi ha un text concret, Mateu 28, aneu i feu deixebles, la paraula de Déu, comprendre el tema a discernir, per tant, amb una exposició breu del que discernim, les raons i dades que justifiquin la necessitat de sortir en fora, evangelitzar, documents que ens poden ajudar, per tenir clara, si no tinguéssim clar que hem de sortir en fora, disposició interior pel bé comú, aquelles actituds per superar els egos de cadascú, les dèries, les nostres ideologies, perquè si no estaran interferint al discerniment comunitari, no? Si no logrem superar i quebrar aquest ego que tenim, no? I conversa en l'esperit, ja sabeu. Primera ronda, cadascú diu en 3 minuts què creu que hauríem de fer personalment i en grup per sortir en fora a evangelitzar. Silenci. Segona ronda, cadascú expressa en 3 minuts el que li diu interiorment, el que ha escoltat dels altres. Silenci. Tercera ronda, què sembla que es va repetint en el que cadascú diu, les intuïcions, els moviments interiors, propostes de canvi, noves iniciatives. I, finalment, recerca de consens, síntesi i decisió i comunicació d'aquesta a la comunitat, que hauria de preguntar-se què farem, com ho farem, quan ho farem, amb qui ho farem. Perquè sense estratègia són bons desitjos. Bons desitjos que porten a la gent a desanimar-se. Quan hi ha res més que llançar projectes i objectius, però després no es concreten, porta al desànim. Más de lo mismo. Altres possibles temes a discernir. Veieu? Són temes gruixuts. Em sembla que allí ens hi va la vida. Ens hi va la vida pastoral. La dimensió comunitària i fraterna. Com la tenim? L'acollida. Com és l'acollida en la nostra parròquia? Un ve a missa i pot passar-se mesos sense que ningú li digui res. Les relacions personals, com són? La participació, com és que la gent no s'implica, ve a missa i no s'implica? No participa. Quan és fonamental. L'ajut mutu, quan una persona està malalta. Qui s'interessa, qui pregunta. Un altre. La dimensió celebrativa i de pregària. Com és? Com són les nostres misses? Com és el que la nostra parròquia ofereix en la vida de pregària? Alimenta a la gent? Alimenta a les noves generacions? Això és un altre possible tema a discernir. Si ho féssim, imagineu-vos, quantes decisions, sempre acabant amb decisions concretes després d'haver discernit. O la dimensió formativa. Què fa la nostra parròquia en formació? Potser no podem fer nosaltres, però ens podem unir amb d'altres parròquies i no fer-ho cadascú, la meva formació, la meva. Escolta, posem-ho en comú i l'IDEL. Veieu passos concrets. Una altra, la dimensió caritativa. No, a la nostra parròquia no tenim pobres. No? No hi ha pobres, vols dir? Ja us ho heu mirat bé, que no hi ha pobres? I si no, escolta, al costat, a la Mercè teniu pobres? Clar. Per tant, ajudem-nos. Regalo. Regala pobres. Ja ens entenem. M'explico? Per tant, és això, la dimensió caritativa, discernir com és. Estic parlant de les 5 dimensions fonamentals, no hi entro ara, perquè una parròquia vagi bé. O el procés d'implementació de la sinodalitat, on estem, què fem, o l'economia realitzada amb sentit evangèlic. És que, veieu, són temes de calado, que si
poguessin dir, home, doncs mira, l'any que ve jo diria, no agafem-los tots, però quin d'aquestes dimensions en la vostra comunitat veieu en el vostre consell parroquial, amb el mossèn, etc., quina seria la que comencem per allí.